crec que l'acompanyament en realitat neix del propi procés de l'acompanyant. Aleshores, podríem dir que és de la pròpia experiència de sentir-se acompanyat al llarg de la vida. Perquè en realitat l'acompanyant no acompanya amb el que diu, sinó amb el que és, amb el que viu. En aquest sentit, si l'acompanyant està acompanyat, doncs, vulgués que no, doncs és una garantia que intenta posar llum a la seva pròpia vida. D'altra banda, de vegades també passa que a l'acompanyament poden haver situacions o circumstàncies que puguin remoure molt interiorment a l'acompanyant. Aleshores, si això després ho pots portar al teu propi acompanyament, doncs, evidentment, el teu acompanyant t'ajuda també a posar llum a la teva pròpia vida arrel de l'acompanyament de l'altra persona.